Hola, què tal? Salutacions, benvinguts a una nova edició del Govern Informa. Avui parlem d'economia, o més ben dit, de dinamització econòmica, i ho farem en companyia de Trini Vicente, regidora de Turisme, Comerç i Fires. Trini Vicente, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Bé, en el moment que estem enregistrant aquesta entrevista, estem a menys de 2 setmanes de l'inici de la Fira de Nadal. Suposo que amb moltes ganes de poder recuperar aquesta festa, aquesta data tan assenyalada del calendari festiu i associatiu del municipi i de poder tornar-ho a fer al carrer. Evidentment, amb moltes ganes, amb molta il·lusió, perquè després d'un temps del que venim, després de tot el que ens ha passat a tots, trobar que ens podem tornar a reunir i celebrar una mica aquesta fira que per nosaltres és tan important, t'omple d'il·lusió i de ganes i de joia, evidentment. Tot i que, com és inevitable, sempre pendents de com pugui evolucionar la pandèmia sanitària, per tant, supeditats a allò que pugui establir el Procicat o l'administració que pertoqui. Evidentment sempre estem atents a qualsevol notícia que surti en aquest sentit. Malauradament, si haguéssim de tirar enrere, ho faríem, però esperem que les coses comencin a funcionar una mica millor, a veure si ens dona una mica d'aire i de respiració i podem celebrar-la almenys això, amb totes les mesures de seguretat, això per descomptat, malgrat tot vagi bé i funcioni estupendament, doncs és això, farem totes les mesures de seguretat i sanitàries que ens marquin, evidentment. Doncs aplicació de totes aquestes mesures de seguretat i, a més, tocar una miqueta de tocar ferro perquè bé, la situació continuï més o menys estabilitzada i no es pugui desbocar ni molt menys. La gran novetat d'enguany podríem ser justament que és aquesta, la recuperació, el poder tornar a celebrar, perquè clar, després de l'any passat que es va haver d'anul·lar per raons òbvies, suposo que hi ha d'haver també moltes ganes i que serà la principal novetat en relació a altres anys. Bé, sí, la principal novetat és aquesta, que tenim la intenció i que s'està gestionant tot perquè tot estigui a punt. Això seria la principal novetat, que no hauria de ser, però és així, no? I una altra novetat molt important i a tenir en compte és que recuperem coses que es feien fa molts anys, que s'havien deixat de fer i pensem i considerem que ha arribat el moment també de recuperar tot allò que ens anava bé per promocionar el teixit productiu i el comerç de la nostra vila. I en aquest sentit farem petites actuacions en aquest sentit. Com quines? Pot avançar alguna? Sí, podem avançar que tindrem un desfile de moda, que tindrem a una botiga d'aquí del nostre poble, molt coneguda a més, que ens farà un passe de modelos amb les seves pròpies clientes, per exemple. És un detall molt maco i que molta gent espera, perquè això es feia, no recordo els anys, però feia molt de temps que es feia, per exemple. És una de les novetats més, no sé, amb un al·licient diferent. També hem recuperat el tema que alguns restauradors puguin oferir menjar, com es feia també antigament, que sí que és cert que en altres edicions de la fira hem tingut petites parades, però en aquesta nova edició fem que siguin restauradors d'aquí del poble els que ofereixin els menús i àpats els que ens tenen acostumats. Aquesta desfilada de modes que antigament s'havia fet, entre d'altres llocs, com a mínim a les galeries del cinema, em podria equivocar, però jo crec que 30 anys tranquil·lament deu fer que se'n feien aquestes exhibicions, aquestes desfilades. Com està responent el teixit comercial i també l'associatiu, perquè recordem-ho que és una fira on les entitats també poden demanar la seva parada i, per tant, exposar-se davant del veïnat de Cubelles? Doncs estan responent molt bé, tothom és que és això, tothom té moltes ganes. Les entitats, evidentment, totes les que sempre han tingut cabuda, aquest any encara més, ja estem gestionant-ho tot perquè ho tinguin tot allò que puguin necessitar i puguin estar
presents i partícips d'aquesta fira. I el teixit productiu igual, no? Sempre que es fan coses, jo crec que, i més en aquests moments, sempre ho han sigut, però en aquests moments encara la gent és més proclive a fer moviments d'aquest tipus i està present en tot arreu. Hi ha moltes ganes. Ara mateix encara no s'han tancat les inscripcions, per tant, amb tota la prevenció que això implica, però bé, s'estan com a mínim complint les expectatives quant a la participació, el nombre d'inscripcions previst. Sí, s'estan complint i de fet ja comencem a tenir allò de a veure què fem, com ho fem, com col·loquem, però... Una mica el Tetris, no? A veure, sempre que capiga tothom. Sí, però bé, de moment tothom té cabuda, com sempre, i està tot controlat. També hi haurà tions per als nascuts al llarg d'aquest 2021? Exactament, sí, evidentment. Això ja és una tradició. Nosaltres, tots els nounascuts durant aquest any podran aviat, no sé si sortia avui o demà la notícia, perquè això sí, s'han d'inscriure, doncs tindran el seu tió, com sempre, que serà lliurat el dia 11, el primer dia de la fira. Sí, perquè recordem-ho, el dia 11, dia 12 de desembre, que no havíem dit encara, aquest segon cap de setmana de desembre, des del matí fins al vespre, com sempre, amb aquella aturada típica de migdia, i per tant un bon moment per recuperar i gaudir del que dèiem, del teixit comercial, productiu, però també de l'associatiu del municipi. Perquè, òbviament, a banda de la qüestió sanitària, que és la principal, sens dubte que si en algun lloc ha fet mal també la pandèmia ha estat en la restauració i en el món comercial, oi? Sí, sobretot, han sigut els eixos més tocats en aquest sentit, en tots els sentits, perquè evidentment hi ha hagut comerços que han hagut de tancar, hi ha hagut comerços que han hagut de reduir el seu personal. La restauració, que si ara obres, que si no obres, que si unes hores, que si no, que tot això els hi ha fet molt de mal i recuperar-se, malgrat que portem un temps que, evidentment, les coses vas sortint d'aquest pou i veus com les ganes i la gent va sortint, que és del que es tracta, sí que és cert que costa sortir d'un pou tan gran com han caigut. Llavors, nosaltres des de l'Ajuntament s'han fet tots els ajuts que hem pogut fer, evidentment. Malgrat això, no tenies la solució per donar-li, de dir, tranquil, si has de tancar, tanca i no passa res. No, si has de tancar, hi ha moltes famílies darrere teu que han patit aquesta situació i sortir d'això, evidentment, costa i fa mal, no? Doncs, ara a veure si amb aquesta, aquesta nova onada d'aire fresc podem ajudar una miqueta més. A veure si aquesta Fira de Nadal també serveix per acabar d'impulsar el comerç i el teixit productiu en general també de la vila. Hi ha alguns altres elements a destacar d'aquesta nova edició de la Fira? Sí, tenim més coses. És que estarà... A veure, la Fira durant aquests 2 dies, que seran 11 i 12 de desembre, estarà farcida de molts actes. Molts actes per als petits i pels grans, evidentment. Tindrem, com sempre, les botigues i les paradetes de sempre. Tindrem tallers infantils, tindrem cercaviles, tindrem gairebé de tot, no? També tenim, això ja ho he dit, cercaviles, i això, els tallers no pararan. Els nens tindrem també activitats infantils com poden ser carrusels. No ens faltaran les activitats per fer, això està clar. Tindrem una exhibició de castells, que això ja és molt nostre. Estaran fent l'exhibició a la plaça de la Vila, com no pot ser d'una altra manera. A més, també tindrem una novetat aquest any important en aquest sentit, i és que 50 anys després una antiga coral de Cubelles es retrobarà. L'Espetec. L'Espetec. I tindran la seva actuació també a la plaça de la Vila. O sigui que, bé, no faltaran emocions i no faltaran activitats, amb la qual cosa ningú se la pot perdre. Una fira on, per tant, també hi haurà lloc
per a la cultura en forma de castells i d'altres activitats, i també per a la cultura i per a la història. Aquesta actuació de la coral de l'Espetec 50 anys després de la seva fundació. Bé, doncs, tot activitats que dèiem per intentar recuperar una miqueta l'alegria que la pandèmia ens ha llevat en aquests darrers 2 anys. I bé, una altra també de les activitats que s'ha recuperat aquest any, s'ha recuperat perquè s'ha hagut d'ajornar, de suspendre de manera obligada, són les jornades gastronòmiques, que també estem arribant a la seva fi al llarg del mes de novembre, i no sé si tenen ja una primera aproximació de com han funcionat, tenint en compte tots els condicionants. Encara no tinc dades oficials. Dades concretes, però com a mínim percebre la reacció. Sí, però sí que és veritat que la restauració estava contenta, estava molt contenta, i de fet, a més, ho havien agafat amb moltes ganes, aquestes jornades, perquè sempre han funcionat molt bé, i és això, és un impuls per ells mateixos, o sigui que entenem que sí, encara que falta reunir-me amb ells i saber com ha anat i tenir dades oficials, però sí, les coses comencen a sortir, a veure si. I un altre dels elements, ja per anar encarant la recta final d'aquesta conversa, és també aquesta nova campanya de promoció del comerç local, que són aquests vals de descompte per a la clientela de Cubelles, i visitants també que s'hi vulguin sumar, a gastar en el comerç de la vida. Si no m'erro, són uns 150.000 euros. Doni'ns més detalls, perquè al final és gairebé un terç de la compra. Expliqui'ns una miqueta com funcionarà i sobretot quan es posarà en marxa, perquè ja s'ha anunciat un parell de vegades que s'estava engegant aquesta iniciativa, però no sé si ja comencen a haver dates concretes d'inici. Sí, hem treballat molt en aquest sentit per poder tenir-la en marxa. La nostra intenció era haver-ho fet molt abans, però problemes tècnics i problemes de darrere... Està vinculat amb una aplicació, no? I aquestes coses de vegades... Sí, és una mica exacte. És a través d'una plataforma amb la qual cosa, fins que no s'ha tingut lligat tot el mecanisme i ha estat tot molt clar, no hem pogut engegar-la, no? Però, en principi, la nostra intenció, i crec que tocarem fusta, serà així. El dia 11 de desembre, amb el començament de la Fira de Nadal, serà el tret de sortida d'aquesta campanya. Són 150.000 euros exactament que es posen al carrer. Com funcionarà? Bé, doncs tu descarregaràs un aplicatiu que el tindràs al mòbil, o el tindràs en una tablet, o el pots tenir al dispositiu que te'l puguis emportar, evidentment. Et podràs descarregar un codi. Amb aquest codi tu podràs anar a qualsevol botiga de Cubelles que tingui i s'hagi adherit a aquesta campanya, i per una compra que sigui el triple del descompte, o sigui, a veure si m'explico bé, tu per tenir un descompte de 10 euros hauràs de gastar 30, per tenir un descompte de 5 t'hauràs de gastar 15. Múltiples de 3, està clar. Exactament, múltiples de 3. Llavors, doncs això, podràs anar a qualsevol botiga de Cubelles. Podrà fer-ho qualsevol persona que vingui a Cubelles i es descarregui l'aplicatiu. Tindràs aquest val de descompte, tu ja tindràs els teus 10 euros per gastar-te'ls al comerç de Cubelles. Per tant, una campanya, això sí, que els comerços s'han d'adherir, no, també? Sí, clar, perquè els comerços després aquests... Puguin validar-ho. Exactament. Després ens passaran a nosaltres les comptes i nosaltres els hi abonarem aquests descomptes. I estaven reaccionant bé d'entrada als comerços del poble? Sí, en principi sí. Pensaven que costaria una mica més perquè, clar, hem de pensar que també hem de fer molt porta a porta, per comentar-los, explicar-los com serà, de quina manera funcionarà, i que ells tinguin tota la seguretat i la tranquil·litat que això després ho tindran ràpid, l'abonament, i així serà, amb la qual cosa... Però sí, s'estan adherint molts comerços i a més és un tema que crec que és molt important per ells, perquè ja dic que no només serà per les persones que estiguin a Cubelles, que també, evidentment, sinó per qualsevol persona més gran de 18 anys que vulgui tenir aquest descompte en les nostres botigues, en la qual cosa 150.000 euros pot representar un moviment molt important econòmic, podrien ser ben bé 400 o 450.000 euros. Vull dir que això en el comerç, en aquests moments, que entraran tots els comerços,
crec que es notarà i estaran contents. Sens dubte, una borsa important també i una empenta per dinamitzar tot aquest comerç que, com dèiem abans, sens dubte és un dels sectors que pitjor ho ha passat, malauradament, arran de la pandèmia de la Covid-19. Doncs ja ho sabem, el 11 i 12 de desembre Fira de Nadal i justament aquest mateix 11 de desembre, si no passa res, esperem que no, toquem ferro, doncs inici també d'aquesta campanya de vals de descompte a les botigues del nostre municipi. Doncs Trini Vicente, regidora de Turisme, Comerç i Fires de l'Ajuntament de Cubelles, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. En tot cas, l'emplacem, quan ja puguem tenir dades exactes, concretes, de com han funcionat aquestes campanyes, a parlar-ne més endavant. Moltíssimes gràcies. Encantada, gràcies. I fins aquí aquesta nova edició del Govern Informa. Com sempre, tornem ben aviat a nous protagonistes. A reveure.